Benvinguts a aquesta última part de l'eix d'Interacció 2015 que es dedica al recentre creadors i gestió i món de les polítiques culturals. Per aquesta part hem demanat a 4 persones diferents que ens expliquin la seva visió particular del tema. Hem considerat que era interessant demanar-ho a un ventall obert, polièdric, de gent que vingués de diversos llocs. Des del món de la política, des del món de la gestió de la creació i des d'una mirada absolutament exterior al tema perquè entre tots poguéssim construir aquesta visió més rica. Faran una intervenció cadascú i després obrirem el debat al públic conjuntament. Per començar, la Montserrat Chacón, que és la regidora de Cultura de l'Ajuntament de Sabadell, ens donarà la seva versió dels fets del tema. Gràcies. En primer lloc, gràcies per convidar-me. La meva mirada, o en tot cas la mirada que us presento, pivota al voltant de l'Estruc, la fàbrica de creació artística de Sabadell, que com sabeu enguany celebra 20 anys. És per tant una mirada sobre l'evolució d'aquest projecte al llarg de 2 dècades, des del seu inici fins a l'actualitat i de com s'ha anat modelant fruit dels canvis socials, econòmics i polítics. És una història íntimament lligada a la ciutat i als seus habitants, lligada al seu creixement i la seva reconversió, a la pretesa bonança econòmica i a la crisi, lligada a les esperances dels primers anys de democràcia, al desplegament de l'acció política des dels municipis i també a les limitacions inherents a un model de país sense estat. És, per tant, una història intrínsecament lligada als esdeveniments polítics i socials que han marcat els darrers anys d'aquest país i, evidentment, paral·lela a les polítiques que en matèria cultural a nivell municipal s'han desplegat a casa nostra. Els orígens de l'Estruc van lligats al mapa cultural de Sabadell, un dels primers i que va ser aprovat per unanimitat en el ple municipal. Incloïa, entre d'altres documents, el d'impactes d'entitats culturals, l'ideari i un pla d'equipaments. Els 3 més rellevants del mapa eren, en primer lloc, la finalitat. Pretenia posar la cultura en el centre de l'acció municipal, unificant les línies d'actuació i fent partíceps del seu procés d'elaboració a tots els sectors socials i culturals de la ciutat. No en va ser fruit de les reivindicacions del teixit cultural de la ciutat que reclamava una major atenció envers la cultura per part de l'administració. En segon lloc, el punt de partida. Partia d'un diagnòstic previ de la realitat de la ciutat, treballat amb aquesta i per aquesta, gràcies al qual es va poder anar més enllà de les generalitats aplicables a qualsevol ciutat i va ser capaç de concretar el què, el com i el quan, detallant tècnicament cada una de les accions que calia dur a terme, quantificant les inversions necessàries i fixant un calendari de treball realista. El tercer punt important és la vinculació del projecte cultural al de transformació de la ciutat, lligat al pla d'equipaments i que, igual que es va fer en d'altres ciutats, va permetre donar una nova funció al gran nombre de fàbriques en desús existents, relacionades sobretot amb el món tèxtil, evitant la seva desaparició i reconvertint-les en espais i equipaments ciutadans. En el cas de Sabadell es van reconvertir, entre d'altres, el Vapor Codina, el Vapor Llong, el Vapor Badia, el Despatx Lluc i la fàbrica de tints de l'Estruc, per esdevenir oficines municipals, centres de formació, biblioteques, oficines d'atenció ciutadana i, en el cas de l'Estruc, una fàbrica de creació de les arts en viu. Del pla d'equipaments també se'n va derivar un futur mapa d'equipaments escènics, actualment una realitat, que inclou la faràndula, l'únic teatre existent en aquell moment per als espectacles de gran format, el principal reobert el 2007 pel teatre de repertori i la música clàssica, i la sala, que també es va haver de dotar, especialitzat en programació infantil i familiar, i que conjuntament amb l'Estruc configuren un mapa d'equipaments escènics especialitzats que en poques ciutats mitjanes de Catalunya tenen. I finalment, el tercer i darrer tret rellevant del mapa és la idea de ciutat pedrera. El mapa apostava per un concepte que va impregnar de forma transversal tot el projecte, especialment en el camp de la creació artística, musical i de les arts visuals, el de la ciutat pedrera en matèria artística. Aquest concepte va impulsar les polítiques de suport a entitats artístiques tan singulars i arrelades a Sabadell com les Joventuts de la Faràndula, l'Associació d'Amics de l'Òpera i l'Orquestra Simfònica del Vallès. L'Estruc va néixer en aquest context de suport a la ciutat pedrera i es va dedicar inicialment a cedir espais de treball a companyies locals de teatre, de dansa i música, orfes en aquell moment de seu estable. Finalitat que no ha deixat d'exercir en tots aquests anys i que segueix mantenint.
Aquesta funció, però, s'ha anat combinant progressivament amb l'acolliment de companyies forànies, especialment de dansa, de nous formats escènics i circ, i a col·lectius vinculats a la creació professional més contemporània. Actualment l'Estruc ha diversificat i ampliat la seva orientació i distingeix i distribueix la seva oferta i activitats en 6 grans projectes. Permeteu-me que us els escrigui, intentaré breument. El primer, l'escena Estruc, l'essència originària de l'Estruc, que combina l'acolliment i suport a les entitats creatives locals amb l'acolliment de residències a companyies professionals d'arreu del món, especialment de dansa, de circ i nous formats escènics, com us deia. Totes les companyies treballen en condicions professionals i gratuïtes a canvi d'incloure el producte de les seves residències en la programació de teatre i proposant tallers de formació especialitzats o adreçats a infants i joves. Des de finals del 90 fins a l'actualitat s'ha convertit en un referent per a aquestes companyies professionals. Enguany també s'ha iniciat les residències en el programa de circ Vinculat a la Vela, projecte que s'està desplegant amb l'assessorament de la Comissió Pròpia de Circ de l'Estruc, amb el suport de l'Associació Professional del Circ de Catalunya i el suport específic de la Generalitat. El segon, l'Estruc Músic, és el projecte musical adreçat a l'activitat musical de la ciutat amb l'oferta de recursos per a la creació i difusió per a tots els músics de la nostra ciutat, amb sales d'assaig totalment equipades, realització de tallers i masterclass. La nau Estruc, que actualment inclou 3 vessants importants, les arts visuals, la performance i el laboratori social. Pel que fa a les vessants d'arts visuals, tenim una nau de 500 metres quadrats que recull exposicions, residències per a la producció i tallers d'investigació. Pel que fa a la vessant performàtica, inclou també un espai especialitzat, convertint-se en un centre únic a Catalunya. És un espai transdisciplinari obert, de convergència entre artistes visuals, performers i investigadors dels nous formats escènics i teòrics de les pràctiques performàtiques contemporànies. Nau Estruc vol significar-se com un laboratori de formats, un camp de proves, amb si mateix d'anàlisi i reformulació com a centre d'investigació. Producció i exhibició d'arts visuals per tal de donar resposta a les qüestions que planteja la creació artística contemporània del segle XXI. MediaEstruc és el programa d'investigació, desenvolupament i innovació tecnològica. És un laboratori de recerca, desenvolupament i innovació de les TIC aplicades a l'àmbit de les arts en viu i que inclou un viver d'emprenedoria tecnològica orientat al foment de l'economia del bé comú i de la consciència transdisciplinar. Els àmbits d'actuació són, doncs, la tecnologia, la creació artística i l'empresa. El servei pedagògic és un servei desenvolupat els darrers anys adreçat a la formació arreglada i al públic familiar en general, que el que pretén no és res més que aprofitar la diversitat d'artistes i disciplines artístiques que passen per l'Estruc per apropar l'art contemporani als joves, a partir de l'observació, l'anàlisi i la participació en els projectes que es desenvolupen al llarg de la temporada, ja sigui a través de tallers concrets o d'assajos oberts. Es treballa, per tant, la formació, la divulgació comunitària i el creixement de nous públics. I finalment el MetaEstruc, que és un arxiu online d'arts escèniques i performàtiques, pretén ser un centre de documentació virtual que enregistri les activitats i els processos de producció i investigació desenvolupats a les diferents àrees que conformen l'Estruc. Emergeix en realitat amb una doble vocació, la d'eina de consulta de l'actualitat i de l'evolució de les arts en viu i la d'esdevenir un espai online per a la investigació i la producció en si mateix. L'Estruc s'ha convertit, doncs, en un model híbrid i permeable. A diferència d'altres models de centres de creació, l'Estruc no ha oblidat mai la seva naturalesa municipal ni ha donat l'esquena a la creació local, encara que aquesta sigui en bona part amateur. En realitat, ha acabat generant un nou perfil que potencia la hibridació entre el món professional i l'amateur, entre les entitats cíviques i les artístiques, que conviuen de manera natural en els seus espais de treball. És, per tant, un espai obert, relacionat amb el món local i amb el territori més immediat, que permet i facilita sinergies entre els diferents usuaris de l'espai. La base del seu funcionament és la participació i trobada dels usuaris en la presa de decisions i no està tan centrat en un perfil d'un director estrella, així les decisions es prenen de baix a dalt. El més important ja no és, o no únicament, crear guanyadors en l'àmbit més mercantil de la cultura, sinó com aquests processos de creació es relacionen i s'impliquen en el teixit associatiu i artístic de la ciutat i la comunitat de residents al centre. En aquest sentit, un bon exemple seria l'activitat de Ciutats en Dansa, organitzada conjuntament amb la Caldera de Barcelona, basada en el treball comunitari de tots els seus participants, ciutadans de diferents edats, perfils i característiques que acaben generant un espectacle de dansa.
Segurament aquesta activitat ha fet molt més per la difusió i coneixement de la dansa i per la generació de nous públics que una simple programació de grans formacions nacionals o internacionals. Un altre element característic d'aquesta nova etapa és el de fer xarxa. Cercar la col·laboració en cercle partint d'allò més pròxim per arribar a l'àmbit nacional i internacional. Fruit d'aquesta idea són les taules de dansa i nous formats escènics, circ i arts visuals, integrades per professionals d'altres centres de creació, festivals o teatres amb els quals compartim l'exhibició de produccions realitzades a l'Estruc, allargant-los la vida i facilitant la supervivència d'aquest sector professional. Es fomenta i potencia també una visió més global i transversal, gràcies a la qual són els propis residents els que poden opinar i millorar els projectes dels altres, assistint a assajos oberts i a trobades informals que potencien el coneixement mutu i la possibilitat d'iniciar projectes artístics conjunts. Així, aquest model híbrid, permeable i participatiu ens està permetent desbordar els marges de l'essència artística inicial per integrar-hi l'experimentació no només artística, sinó també la social, la investigació científica i la innovació empresarial. Permet la convivència i relació entre entitats que tradicionalment havien treballat per separat. Ha possibilitat, per exemple, que el Laboratori Social Metropolità, l'Associació per Defensa de la Natura o la Lliga dels Drets dels Pobles pugui projectar activitats i un discurs compartit amb entitats com el Taller Escola Vallès, que treballa la diversitat funcional, o les corals amateurs, els projectes empresarials o els artistes visuals i escènics més professionals. Aquesta complicitat s'ha expressat en projectes compartits, que cada cop són més nombrosos, i també en totes les activitats de formació incloses en el Servei de Pedagogia de l'Estruc. Des de l'Ajuntament de Sabadell seguim apostant per aquest model, per defensar la creació local, ja sigui amateur o professional, lligada al concepte inicial de Ciutat Pedrera, que, com diu el nostre alcalde en la introducció del llibre que hem editat en motiu de l'aniversari, que crec que tots heu tingut l'oportunitat de tenir, si no el trobareu a l'entrada, ens diu: Sabadell ha dotat grans figures culturals i artístiques, figures capdavanteres, arriscades i innovadores. I l'Estruc és la cristal·lització d'aquest esperit, un esperit que volem seguir refermant. Però també volem defensar l'evolució de l'Estruc cap a un centre de creació artística que és alhora espai de confluència i cooperació interdisciplinar. Un espai d'innovació cultural que pretén trobar noves solucions a reptes quotidians. Un projecte transversal on hi haurien de participar no només artistes i sector públic, sinó també emprenedors, tercer sector i sector privat. Un projecte que va més enllà de l'àmbit cultural tradicional i s'eixampla cap a d'altres territoris com la promoció econòmica, l'educació, la sostenibilitat, la participació o els serveis socials, utilitzant la manera de fer dels creadors artístics per incidir en el camp social, polític i del pensament. Evidentment ens planteja reptes, no només tècnics o de recursos, sinó també de reflexió política i social. Sobretot, al voltant de la necessitat de trobar l'equilibri entre la innovació i la investigació com a font de creació i coneixement i la producció més tradicional. La necessitat de trobar l'equilibri de públics entre aquells més inquiets i els més còmodes, en una societat cada vegada més plural i que evidentment implica una major riquesa d'inquietuds, sensibilitats i necessitats i que ens impossibilitza visualitzar-la com un sol ens i ens obliga, o ens permet, siguem constructius, a adreçar-nos a molts públics. La necessitat de créixer sense perdre l'essència, d'invertir com a administració però facilitant l'acció permeable i transversal del màxim d'actors possibles i de permetre i facilitar, en definitiva, el creixement personal i col·lectiu a través del coneixement i la transformació social. Per acabar ja només dues reflexions. La primera és que en realitat no deixem de viure un moment que té força paral·lelismes amb el descrivim inicialment, de necessitat de regeneració i reinvenció de la ciutat, que necessita sortir del pou on la crisi, el descrèdit polític i la corrupció l'han abocat i que torna a tenir necessitat de reelaborar el seu mapa cultural. La necessitat de debat sobre el paper de la cultura en el mapa polític, un debat que sembla no resoldre's definitivament i aboca cíclicament la cultura a l'espai perifèric. La necessitat de debat del paper de la pròpia política dins el marc cultural i de la necessitat de generar consensos de ciutat i de país que vagin més enllà de la política de partit. De la demanda legítima de participació per part de la ciutadania, que més enllà de ser espectador vol ser protagonista i corresponsabilitzar-se dels processos i de la pròpia política. I finalment, l'última reflexió a mode de conclusió i per posar en valor l'evolució de l'Estruc, des dels seus inicis marcats per la intervenció directa i planificada per part de l'administració, el model actual, obert, transversal i innovador, amb l'administració, l'Ajuntament en aquest cas, com a facilitador i company de viatge. Bé, jo el que us volia explicar una mica què és l'Estruc i la seva evolució, espero haver estat, si més no, una mica clara, i gràcies.
Ara en Francesc Serés, que és escriptor, una molt bona colla de llibres, 2 cops el Premi Crítica Serra d'Or, el de la Crítica, el de Ciutat de Barcelona, i a més em consta que ara està treballant en un projecte de gestió cultural a Olot, és a dir, que sap bé del que estem parlant aquí. Francesc. Bé, moltes gràcies. El meu paper aquí em sembla que és una mica intrus avui, però intentaré explicar quin és l'encàrrec que se m'ha fet i és veure com jo havia percebut la gestió cultural a la que m'havia enfrontat en principi com a creador, perquè també durant uns anys vaig fer exposicions, vaig fer una carrera d'artista, encara que després la vaig deixar. També dins de l'àmbit de les ciències socials, en el camp de la investigació, en un altre àmbit que no era l'estrictament acadèmic, i també com a escriptor, i el canvi que ha suposat això també com a ara gestor. Clar, de bon començament, us estic parlant de això també tots tenim ja una edat, us estic parlant de gairebé fa 20 anys, què és el que t'hi trobaves, que encara t'hi trobes en alguns casos. Et trobaves una manca de professionalització perquè el sector avançava tan de pressa, o avançava ja en aquell moment, era tan divers i avançava en tants fronts oberts, que et costava molt trobar les estructures on situar els teus projectes. Això no era una queixa només meva, sinó que era no diguéssim una queixa, sinó una sensació bastant comuna entre molts de nosaltres en aquell moment, no estic parlant de mitjans dels 90. Això gairebé era una situació calcada, gairebé una situació idèntica a la que et trobaves després quan intentaves tirar endavant projectes de recerca en el camp de les ciències socials, també algunes vegades barrejats amb la qüestió artística, però que mai trobaves els espais on poder situar totes aquelles feines, tots aquells treballs, totes aquelles presentacions. Era, francament, una de les situacions que ens hi trobàvem més. Això barrejat també, i això cada vegada conforme vas avançant, també amb el frec que tota la teva feina fa amb la política. Això és evident que en la mesura en la que tu estaves presentant projectes, tu estaves presentant treballs que de mica en mica anaven evolucionant i anaven trobant sectors més amplis de gent, era lògic que això tingués una fricció amb la política. Quina era aquesta fricció en la política? Doncs moltes vegades per qüestions de continguts no trobaves els encaixos, moltes vegades per qüestions pròpiament ideològiques i fins i tot en el cas finalment, en el cas de l'escriptura i en el cas de la literatura, per qüestions lingüístiques. Era molt habitual això de... Ara no ens en recordem tant, però és una sensació bastant compartida en molts àmbits, fins i tot en aquesta casa en la que estàvem, en la qual si escrivies en català eres gairebé com una quota, no? És a dir, tu sabies que convidessin o no et convidessin, les pitjors hores, les pitjors sales, els pitjors moments sempre te'ls dedicaven a tu o te'ls dedicaven al grup de gent que escrivia en català. Bé, això també era gestió pública i això també era una qüestió en la que ens havíem anat d'enfrontar, a la que ens n'havíem enfrontat en diverses ocasions, és a dir, fins a l'extrem de demanar audiència a les persones que tocava, perquè la gestió cultural també ens estava dient la Montse, és una gestió política i és una gestió que afecta a tots els àmbits d'una manera transversal. Aquests eren els principals problemes que ens anàvem trobant. Obvio el problema pressupostari i el problema econòmic, perquè, de fet, ja sé que és una queixa recurrent, una queixa de tots els diners que s'hi han de destinar i que mai són suficients perquè hi ha moltes coses a fer, però era una queixa que almenys en l'àmbit més reduït en què jo em movia no fèiem mai, perquè enteníem que allò gairebé ho havíem de tirar endavant malgrat la qüestió econòmica, i això en el camp de la literatura, i en Martí sap també alguna cosa d'això, doncs simplement és una discussió que no ha lugar. Hi ha unes empreses que són editorials i tu has de poder vendre allò que fas, o sigui que això no era mai un problema econòmic. Entenc que en altres camps de creació això sí que ho és, però deixo aquest de banda. Què m'he trobat a l'hora de passar a l'altre costat i de fer un projecte de residència d'artistes, d'escriptors i d'investigadors a Olot? Doncs m'he trobat problemes gairebé idèntics, gairebé calcats.
Us explico breument de què va això. Jo he estat a diverses residències d'escriptors, residències que he compartit amb artistes, també amb investigadors, i ho he fet en diferents països, a Egipte, a França diverses vegades, als Estats Units, n'he visitat algunes a Alemanya, Canadà, Anglaterra, bé. I vam decidir, ho van decidir l'equip de govern de la ciutat on soc, que és Olot, que volíem fer un projecte de residència, però clar, us estem parlant de fa gairebé 4 anys que ho comencem a moure, això. És a dir, s'han fet els projectes, s'ha hagut de convèncer tots els equips polítics, s'ha hagut de convèncer l'oposició, s'ha hagut de convèncer el mateix equip polític que ja estava convençut, però se l'ha de convèncer en el moment del pressupost, i finalment s'ha convençut a la Generalitat, però se l'ha convençut d'aquella manera que se l'haurà de tornar a convèncer quan torni a tocar convèncer-la. És a dir, que això ja ho sabem, és a dir, que sabem que és una cursa d'obstacles. Aquí hi ha el problema pressupostari, però per a mi el principal problema en tot això no és el problema pressupostari, sinó és el mateix problema que tenia als anys 90 quan començava a treballar en tot això, que era la manca d'estructures que poguessin suportar institucions com aquestes. Per què? Perquè residències com aquesta, de tipus institucional, no n'hi ha cap ara mateix aquí. O sigui que hem hagut de crear no tan sols el projecte, sinó els recipients on posar-los dins de l'administració. I això, creieu-me, que és doble feina, perquè has de convèncer altra vegada que es modifiquin tots els mecanismes interns de l'administració per tal que aquesta peça que tu has creat, que tothom considera que és necessària, etc., tingui la legalitat, estigui dins d'una legalitat i dins d'uns marges de gestió. I aquí els principals problemes, perdoneu que ho digui així, som, encara que jo estigui mig dins, mig fora, som els propis gestors. És a dir, la mateixa dificultat i la lentitud de l'administració a l'hora d'adequar-se a unes estructures que haurien de ser molt més àgils, perquè, repeteixo, no és una qüestió només pressupostària, és a dir, no estem parlant de xifres en absolut grans comparat amb altres equipaments, però clar, això impedeix gairebé sempre una marxa relativament raonable. No demanes que sigui excel·lent ni tan sols que sigui bona. Fins i tot me conformaria que no fos del tot raonable i que em fes perdre molt la paciència. Però, esclar, arriba un punt que penses que l'administració és, com passava ja fa 20 anys, el principal problema per al desenvolupament d'algunes polítiques culturals. Jo ho deixo aquí, perquè no em vull allargar molt i deixaria em sembla que he dit tot el que havia de dir i deixaria la paraula. Bé, doncs Mireia Sellarès és una artista i realitzadora independent, llicenciada en Belles Arts. Ara acabem de descobrir que van estudiar junts, el Francesc i la Mireia. Bastant curiós. Jo també ho he descobert, no me'n recordava. I ha fet projectes per tot el món i, evidentment, per aquí també. Així que ens parlarà una miqueta de la seva vessant més de creadora en relació a la institució, més des de fora que no pas des de la gestió. Bé, jo també gràcies, Martí, per haver-me convidat, tot i que no coneixia aquestes jornades. Disculpeu la meva ignorància o desinformació, però val a dir que hi ha altres companys i companyes amb qui he parlat que tampoc les coneixien, així que el fet que el Martí ens hagi portat els que no sabíem suposo que és bo. Jo volia deixar sobre la taula 3 o 4 idees que espero que us serveixin. Si li serveixen a algú, benvingudes. Abans que res, voldria començar dient que jo crec fermament en el paper dels creadors en la gestió cultural i, per tant, en les polítiques culturals. Sense anar més lluny, formo part de la Plataforma d'Artistes de Catalunya, que d'aquí esperem poques setmanes constituirà la nova Associació d'Artistes Visuals de Catalunya i que, per tant, té l'objectiu no només de participar amb els nostres problemes més concrets, sinó, per tant, poder opinar sobre polítiques culturals, sobre gestió, crear observatori de bones pràctiques i projectes d'investigació, etc., que creiem que són necessaris. Quan jo em llegia aquest pàrraf petitó que presenta el nostre eix, que parlava de la figura del creador i el gestor, com s'han anat barrejant, què ha passat, quines han sigut les circumstàncies perquè això ha passat i si això és bo o és dolent, jo crec que
que efectivament estan absolutament barrejats els rols, no? Jo diria que hi ha hagut més trànsit d'artistes que han començat a ficar-se en temes de gestió que no pas a la inversa. I això jo crec que ha sigut per dos motius. Un podríem dir com més positiu i l'altre més negatiu. El motiu positiu té a veure, o sigui, que no només és bo, sinó que és necessari que el fer-ho i és de justícia, no? Que diria algú, en el sentit de que jo crec que el tarannà de la feina dels creadors té a veure en aquest moure's de lloc, no? O sigui, si no hi ha moviment, no hi ha discurs, aquest discurs és també moure's. Crec que té a veure me'n recordo una vegada entrevistant el Miralda, que arribàvem a la conclusió, una definició d'artista podria ser aquell o aquella que es fica allà on no el demanen i que busca allò que no se li ha perdut. O a mi m'agrada molt una frase que li robo, la Fina Virulés, que deia en una conferència de filosofia, és aquell que es fa trobar, fer-se trobar allà on no l'esperen. Això té a veure amb la llibertat. Jo crec que si hi ha una cosa que han de portar els creadors és la llibertat. Jo crec que si no hi ha llibertat no hi ha creació. Llavors, aquesta indefinició, aquesta moure's de lloc, trobar-te on no t'has trobat, ha fet que... O sigui, aquesta és la part positiva de que hàgim començat a fer tasques que a priori no eren les nostres, que era només produir una sèrie de productes, posem-li aquest nom, que després hi havia un gestor que venia, posava en context, posava en mediació, posava en exposició, posava en joc, com li vulguis dir. Això era, diguéssim, la part, jo crec que bona, positiva i natural que havia de passar. Per què? Perquè, sense anar més lluny, a vegades hi ha obres que no són obres, sinó que són gestions de coses, que són relacions. I, per tant, el paper de l'artista ja està desdibuixat per la pròpia pràctica. Després hi havia un motiu, jo crec que ha passat més aviat negatiu, que era a partir de les mancances. Què passava? Molts creadors, com tu deies, Francesc, ens trobàvem que estàvem generant una sèrie de continguts a través de la nostra pràctica que per problemes, tu no has volgut parlar dels pressupostaris, podem parlar d'ideològics o podem parlar de molta mena, no trobàvem interlocutors, no trobàvem espais, no trobàvem maneres, i què vam fer? Doncs ens els vam inventar. Ens en vam buscar la manera de fer-ho en altres espais, en altres maneres. I jo trobo que això, que va començar des d'una mancança i podem dir que una cosa negativa, més aviat va ser una cosa positiva. Ha creat un capital d'experiència acumulada pel que fa als artistes, encara que sigui perquè, clar, com que t'ha tocat fer de gestor, ara entens més els gestors i no els critiques tant, o precisament per això els critiques més, tant de... I llavors, això per una banda, que per tant jo, si vosaltres sou gestors, treballeu com a tècnics i us ve un artista que més aviat ja està fent més de gestor que d'una altra cosa, us està proposant que l'exposició pel bé del que proposa duri 15 dies en lloc d'un mes, no us ho preneu com que us està fent la vida impossible, sinó que us ho prengueu com un reconeixement de la creació en llibertat, que vol dir que es fa trobar allà on no se l'espera, que es fica on no li demanen, per poder d'alguna manera tenir a prop aquest exercici de llibertat que jo trobo essencial en la creació. En relació amb això, volia parlar d'un altre tema que eren les subvencions, perquè tot i que com que no coneixia interacció, he escoltat algunes de les xerrades. Vaig tenir el plaer de disfrutar la del Xavier Antic i el disgust de patir la del Jordi Celles avui al dematí. Clar, jo soc de la generació, tinc 42 anys, que he pogut desenvolupar. Jo no estic ni a l'acadèmia, no m'he quedat donant classes a la universitat, ni tampoc estic al mercat. Fa poc he venut la meva primera obra, que l'ha comprat el MACBA, vull dir que això és fantàstic, no hi renego amb això, tot el contrari. Ara bé, jo he pogut desenvolupar la meva feina en llibertat, posant-me a mi, trobant-me a mi mateixa allà on no m'esperava i els altres, gràcies a les subvencions de l'entitat autònoma de difusió cultural que portava la Berta Sureda, ho va portar durant un temps,
I allà ens trobàvem tots els creadors, amics, escriptors, teatrers del circ i tal, no? Anaves a portar el teu projecte, a demanar una subvenció. Si tenies sort, convencies, no? Ara bé, què va passar? I així ho vaig anar fent, no? A vegades tenies més sort, te l'ho donaven, si no t'ho donaven tot, tampoc t'exigien. L'exigència dels diners públics que tu rebies estava a nivell d'això, del que tu rebies, del que havies promès, del que t'havia donat. Jo, quan la Generalitat va canviar el seu sistema i allò, si heu estat avui al dematí, aquest super PowerPoint que ha fet en Jordi es va posar en funcionament, jo vaig deixar de demanar beques a la Generalitat de Catalunya. No els he demanat ni un duro més. Per què, em direu? Per una qüestió ideològica? No m'ho he pogut permetre. No complia els requisits per poder demanar aquestes subvencions. No sé si han canviat, però en aquell primer any llavors, resulta que aquests exercicis de no et donen tot el tant per cent, no? Estem parlant de gent autònoms absoluts, que tenim idees, que tenim il·lusió, que tenim ganes de fer una cosa i no tenim un duro i te'n vas al departament públic a demanar aquests diners. Per exemple, hi havia situacions, tots una mica les deveu saber, et dono el 50% o et dono el 70%, però jo et demano que em justifiquis el 100%, no només dels continguts, sinó dels calés. Per tant, resulta que per demanar diners n'he de tenir. No ho sé, jo sincerament em sembla bastant senzill què passa quan es crea una situació com aquesta, o aquesta idea de l'obligatorietat d'estar d'autònom constantment per ser considerat professional de la cultura. Jo, com la majoria dels meus companys, que a més els hi va bé, mai puc estar constantment donada d'alta d'autònoms. Fa temps que s'està treballant i es demana l'Estatut de l'Artista i és una de les coses que es farà des de l'Associació d'Artistes, l'Estatut de l'Artista, que ve a ser revisar fiscalitat, seguretat socials i entendre la intermitència amb la que treballem els professionals autònoms del món de la cultura i els creadors. Llavors, això per una banda. Per tant, la tan anomenada professionalitat de l'art, a mi la veritat em passa una mica com el que deia el Xavier Antic ahir del valor afegit de la cultura, que el valor afegit sempre acaba sent econòmic i la professionalitat de l'artista també depèn d'un valor econòmic, del que té, de si el seu treball entra al mercat o no hi entra. I jo, si estic d'acord amb ell, si hem de parlar, també hem de parlar de valor simbòlic, de valor social, d'una sèrie de coses intangibles però supernecessàries perquè facin de la cultura un dret fonamental de l'home, com ens recordava ahir el Xavier, que estava a la Declaració dels Drets Humans. Llavors, en aquest sentit, voldria recuperar... Per mi, un artista és professional quan demana un tracte professional. Quan vetlla les bones pràctiques, quan demana contractes, quan demana honoraris, això és el que el fa ser professional. En aquest sentit, tornant al tema de les subvencions, jo crec que s'hauria de recuperar unes subvencions que han anat com de capa caiguda. Per exemple, sense anar més lluny, hi ha l'exemple de Barcelona Producció, que és una de les convocatòries que jo crec que millor compleixen les bones pràctiques i ajuda a aquesta ciutat, que té convocatòries molt diferents, de producció, de difusió per comissaris, per artistes de tota mena, i que fins fa 2 anys en tenia una, en té fins i tot de projectes deslocalitzats, o sigui, s'han anat adaptant a la naturalesa diversa de com hem anat fent, i hi havia una, per exemple, un ajut a la investigació. Hi ha una batalla ara mateix a l'acadèmia, a les facultats de Belles Arts, de tenir l'estatus d'investigador, igual que ho tenen els científics, que també ho tinguin els artistes, entre altres coses perquè toquen més pressupost. Jo crec que l'art fa investigació, fa una inversió, i no només passa a les universitats. Jo crec que, per tant, jo era molt defensora que des d'una convocatòria per artistes i de producció d'arts visuals hi hagués un ajut a la investigació. Per què? Perquè era però aquesta és la primera que... Aquesta va caure. Per falta de pressupost sempre hi ha aquesta història, però jo crec que també hi ha al darrere aquesta dificultat d'explicar a segons quins polítics
determinades coses que no tenen uns resultats concrets, no? Jo crec que l'art és amant de la no identitat, de la no seguretat, dels no resultats concrets, i en aquest sentit les beques a la investigació i la que hi havia fan, això és el que recorden. Quan l'art es situa allà on no l'esperes trobar o que es posen problemes, que fa un exercici de llibertat, que és posar-se en dubte, deixar el lloc de comoditat, traslladar-se cap a un altre, que et trobin on no t'esperaven. Jo crec que les beques, les subvencions per temes d'investigació ho tenien i són molt importants, perquè jo crec que l'art genera, i aquí vull parlar també del tema del públic i de la participació, jo crec que l'art genera coneixement, un coneixement específic, i no ho fa a través del pensament només, sinó a través de la seva pràctica, perquè genera, i són moltíssimes els exercicis, genera relacions en les seves col·laboracions. Si genera relacions, genera una comunitat. Si genera una comunitat, genera una política, genera una ètica, i tot això ho fa el creador des de la seva pràctica artística en el seu primer estadi de la investigació i de la creació. És allà on ja podem trobar en molts dels artistes això que després es demanarà de la participació del públic i de la ciutadania. Per tant, està molt bé pensar això, però també jo crec que és important detectar aquells que ja ho estan fent, que ja ho estan proposant, perquè tinguin recolzament. I per últim, i ja acabo, o sigui, en aquest sentit, acabo amb això, per tal que realment la llibertat de la creació sigui una cosa que es preservi, que es cuidi, que sigui factible i que, per tant, la investigació, l'experimentació en l'art i no estar sempre als mateixos llocs sigui factible. Un tema molt important, per exemple, vinculat amb la llibertat, és el tema de la censura. En el nostre territori, censura en exposicions. Jo parlo per les arts visuals, jo he sigut víctima de censures. I jo crec, evidentment, ningú et diu que censura, no? En democràcia és un delicte, censurar no està permès. I moltes vegades el que passa és que el que hi ha darrere de la censura, el que hi ha amagat és negligència. Gent que no ha fet la seva feina i quan veu el problema i se n'adona que hauria d'haver dialogat amb l'artista, d'haver entrat més en això, el més fàcil és censurar-ho. Llavors, jo crec que també hi ha una censura en allò que deia el Xavier Antic ahir, d'instrumentalitzar la cultura com una eina de govern, i que en aquest sentit hi ha una cosa que a mi em fa encara més por que la censura, que és una cosa que jo crec que qualsevol de vosaltres i qualsevol dels que estem aquí podem patir, que és l'autocensura. Hi ha també autocensura en la nostra creació i jo crec que hauríem de vetllar perquè això no passés. I jo crec que ho deixaré així. Bé, per acabar, el José Ramón Ubieto és psicòleg clínic i psicoanalista, membre de l'Escuela Lacaniana de Psicoanálisis i de l'Associació Mundial de Psicoanálisis, és col·laborador habitual de La Vanguardia, té diversos llibres publicats i també és professor de la Universitat Oberta de Catalunya. Bé, bona tarda. Primer de tot, agrair-vos la invitació. Bueno, yo sobre gestión cultural no les puedo decir nada porque no sé nada, así que supongo que no me han invitado por eso. Yo quería hacer algunas reflexiones sobre el proceso creativo, a partir de lo que en las jornadas se planteaban. Creo que todos estamos de acuerdo, y los colegas aquí también lo han destacado, que no es pensable la creación fuera de las condiciones sociales, que la hacen posible o que la limitan. Y hoy yo creo que estamos en un momento especialmente delicado para todo, pero también para la creación, porque podríamos pensar que el discurso en el que esa creación tiene que desarrollarse es un discurso
dominado, digamos, por lo que podríamos llamar el lado salvaje del capitalismo, por una versión del capitalismo que es una versión que, como dijo muy bien un sociólogo importante como Richard Sennett, precisamente aquí en Barcelona, cuando vino a presentar un libro que se titula El artesano, que habla de la creación también, dijo una frase contundente, ¿no? Dijo: el capitalismo de los últimos 20 años se ha vuelto hostil a la construcción de la vida. Esta es una idea que el psicoanalista Jacques Lacan en los años 70 había teorizado de otra manera, con otros términos, pero Lacan, cuando analizó el discurso capitalista, señaló algo muy importante, creo, que es la idea de que el capitalismo es contrario al amor y contrario a la creación, porque la lógica capitalista quiere decir que no hay ninguna posibilidad para la falta, no es posible el vacío. Antes hemos visto en el vídeo unas imágenes del 15M. Bueno, les faltó tiempo a muchas empresas, entre ellas Movistar, para sacar un comercial al poco tiempo, donde se escenificaba una asamblea del 15M en la que se discutía qué móvil se iba a comprar. Es decir, que el capitalismo como discurso está, la lógica propia, intrínseca, es la de absorber cualquier cosa, fagocitarla para convertirla en una mercancía fetiche. Y, por supuesto, la creación, en ese sentido, el sexo, la ternura, la subversión, cualquier cuestión, ¿no? Creo que este lado salvaje del capitalismo nos está llevando a una versión de la crisis que sería la crisis de lo mismo, ¿no? Y que lo vemos cada día cuando paseamos por cualquier ciudad y nos damos cuenta de que parece que estamos en la misma ciudad siempre, ¿no? Hay este efecto de que lo mismo se impone y se opone a algo que ahora Mireia decía muy bien, ¿no? Que es que la creación tiene que tener algo de la sorpresa. La creación es la invención, ¿no? Es algo que tiene que introducir lo inesperado, ¿no? Lo que no está previsto. Yo creo que hay dos rasgos, para no extenderme mucho, pero hay dos rasgos importantes de esta versión que estamos viviendo, digamos, esta versión de nuestra época, que tienen que ver con lo que pone en peligro la creación, ¿no? Por un lado está la cuestión del tiempo, ¿no? La noción que tenemos del tiempo, que es una noción muy propia, ¿no? Y muy diferente de la noción del tiempo en la modernidad, por ejemplo, ¿no? La noción del tiempo que nosotros tenemos es la noción de un tiempo hiperactivo. No es extraño que haya tantos niños diagnosticados, digamos, de hiperactividad. En realidad, todo el mundo es sospechoso, mientras no demuestre lo contrario, de ser hiperactivo. Si quieren, después les puedo dar una web norteamericana para que ustedes mismos comprueben si son hiperactivos. Seguramente la mayoría lo serán, ¿no? Bueno, el problema del tiempo hiperactivo, el problema de la aceleración, esto lo ha trabajado también muy bien el filósofo Hahn, ¿no? Varios de sus libros, ¿no? Cuando habla de la hipervigilancia como lo propio de la jungla, ¿no? En la jungla uno tiene que estar siempre hipervigilando para sobrevivir, ¿no? Esta aceleración del tiempo implica un problema para la creación y para el pensamiento, ¿no? Y es que el tiempo necesita siempre una discontinuidad, necesita un intervalo, necesita que haya un vacío, que entre la mirada y la conclusión, ¿no? Digamos, entre el momento en que uno mira algo, intuye que hay algo que le puede interesar, sea una relación de pareja, sea un proyecto artístico, sea cualquier otra cosa, entre ese momento, que es un momento de intuición, y el momento de concluir, es decir, de pasar al acto, tiene que haber siempre un tiempo para comprender. Tiene que haber un momento en el cual uno pueda ver si quiere o no eso que ha intuido, ¿no? Ese intervalo es lo que este tiempo hiperactivo anula. Y ahora ya no vemos tantos anuncios, pero antes de la crisis seguro que vieron muchos anuncios de venga, cómprelo ya lo pagará, incluso es igual para qué, no se pregunte para qué lo quiere, ¿no? Obtenga el producto y luego ya verá usted para qué lo quiere, ¿no? Bueno, borrar el intervalo es borrar la creación y es borrar el pensamiento, porque no hay el momento ese de subjetivar eso que hemos intuido, ¿no? Y el otro rasgo importante, me parece, que pone en peligro la creación
es la propia lógica del consumo. Que la propia lógica del consumo quiere decir, y hoy ya lo vemos de una manera muy clara, es que ya la obsolencia programada ya no es solo de los objetos, sino es de las personas, ¿no? Hoy en día, Bauman lo explica muy bien en su libro Vida de Consumo, uno para ser sujeto primero tiene que demostrar que es un buen producto y en realidad tiene, digamos, que mantener su condición de buen producto porque todos somos consumibles, no solo consumidores, sino que cada uno somos consumibles, ¿no? Si se pasean por las webs de las startups, ¿no?, estas iniciativas emergentes que se venden como el elogio de la libertad, hay una en concreto, Uber, esta de los conductores, que su cinismo no conoce límites. Según Uber, gracias a una aplicación de este tipo, conectamos a las personas, disfrutamos las ciudades, bueno, todas las cosas que se les puedan imaginar, ¿no? En el fondo de todo eso, es cada uno de nosotros acaba siendo ese producto a consumir. Y eso no solo para las personas es un problema porque precariza nuestras vidas, sino por supuesto también lo es para la creación, ¿no? Bueno, esas son las malas noticias. Las buenas es que hay otro discurso, creo que es el discurso de la creación, que tiene una lógica distinta porque está basado en la sublimación, que es un concepto que Freud estudió y que es, podríamos decir, cómo elevamos a la dignidad de un objeto agalmático, es decir, de un objeto precioso, cualquier cosa, ¿no? Cualquier objeto, cualquier resto, ¿no? Cómo le damos, destacamos eso y le damos un valor. Y el arte nos interesa porque nos da una nueva satisfacción, nos permite una nueva satisfacción y además por otra cosa muy importante y es que el arte también nos permite unos nuevos lazos sociales, ¿no? Creo que esta dimensión del lazo social ligada al arte y a la creación es muy importante. Incluso un personaje como James Joyce, ¿no?, que llevó al límite la destrucción del sentido, por ejemplo en Finnegan's Wake, ¿no?, donde prácticamente parece que es la literalidad del significante, ¿no?, que no hay sentido. Incluso alguien como él decía que esperaba que los universitarios de las próximas generaciones se dedicaran a estudiarle. Es decir, que el arte, la creación, siempre tiene al otro muy presente. Hay un síntoma que no sé si Francesc y Mireia lo habrán pasado, pero es un síntoma que todos los artistas en algún momento, digamos, han pasado por ahí, que es lo que Harold Bloom en los años 70 publicó un libro, La angustia de las influencias, ¿no? Todo pensador, todo creador, todo artista se ha planteado en algún momento que tengo yo que aportar de nuevo, ¿no? Es la angustia de que todo eso ya se hizo, todo eso ya se escribió, todo eso ya se pintó, cómo uno puede seguir trabajando, ¿no? Bueno, no hay originalidad absoluta, eso es una vana ilusión, ¿no? Digamos que hay que, para poder prescindir de nuestros antecedentes, tenemos que usarlos, ¿no? Se puede matar al padre, es legítimo, pero primero habría que usarlo, digamos, habría que ver qué de la tradición, de qué somos hijos, de qué tradición somos hijos y qué de eso podemos usar, porque las tradiciones en realidad no son cosas sagradas, las tradiciones primero fueron invenciones y después tomaron cuerpo y se hicieron tradiciones, ¿no? Hay un historiador inglés, Eric Hobsbawm, que ha estudiado muy bien este asunto, ¿no?, de cómo una invención que en su momento surgió como algo nuevo acaba siendo una tradición. Por eso me parece que el arte y la creación no puede pensarse fuera del encuentro y fuera de la conversación. Es siempre en ese encuentro y en esa conversación con el otro con lo que eso puede producirse. Pero puede además producirse con dos características que también se señalaron, creo, un poco anteriormente, y es que la creación nos ofrece siempre algo de lo inacabado. La obra de arte, si es buena, es porque es inacabada. Y eso sí que es algo que también se opone al discurso capitalista, que no soporta ese vacío y esa fisura y quiere colmarlo, ¿no? Creo que la creación es algo que nos tiene que ofrecer lo inacabado. Y además la creación tiene otra característica importante, que es que no se puede decir todo. La creación también tiene que ver con lo opaco, tiene que ver con la opacidad. En un momento en el cual parece que
nuestro ideal máximo sería el ideal de la transparencia, creo que la creación nos tiene que hacer pensar que el ideal de la transparencia es otra de las ilusiones de nuestra época, ¿no? La opacidad, hay un libro que les recomiendo, se llama Elogio de la sombra, de Junichiro Tanizaki, es un libro pequeñito, muy bonito, para ver que no todo es transparente ni todo es evidente. Bueno, termino con una idea muy psicoanalítica, ¿no? Y que los artistas, decía Freud, nos enseñan muchas cosas porque anticipan los problemas, aunque ellos no puedan a lo mejor formalizarlos teóricamente, pero anticipan los problemas, y si seguimos leyendo a Shakespeare es porque los dramas de Shakespeare son todavía muchos los dramas que hoy tenemos. Tienen esa capacidad de, a través de la palabra, anticipar algo de lo que va a venir, y sobre todo los artistas nos interesan porque nos conectan con el deseo. Cuando una obra nos conmueve es porque algo de nuestro deseo se ha colado en esa obra y de alguna manera nos identificamos en eso. Bien, termino entonces con esta idea de que creo que el arte, como el saber, es siempre el resultado de una elaboración colectiva, no es el resultado de un sujeto fuera del otro. Gracias. Bé, doncs obrim el diàleg al públic. Si teniu alguna pregunta concreta a fer a qualsevol dels que han intervingut. Hola, enllaçant una mica amb aquesta última frase del José Ramon de l'arte com una creació col·lectiva i com una pregunta directament adreçada a vosaltres, al Francesc i a la Mireia, no penseu que hi ha determinat tipus d'arts que té més dificultat pel fet de que no és just col·lectiva, sinó que és un art més individual, com pot ser el de l'escriptura, o el d'un artista visual o d'un artista performàtic, algú que pensa, diguéssim, sense la necessitat dels altres. I ho dic de cara a les polítiques que implementa l'administració. Si us heu trobat realment, penseu que això és així, si us heu trobat amb més dificultats de que us entenguin, que no pas el teatre, la música o un altre tipus d'art. Jo ho diré així, és a dir, pel camp de... Quan jo treballo, jo no espero l'administració per a res. És a dir, quan començo a escriure, hi ha un sistema editorial que sé com funciona, ja sé que hi ha uns diaris, sé que hi ha unes maneres de guanyar-se la vida i, sortosament, és molt difícil guanyar-se la vida escrivint. Dic sortosament perquè això treu moltes, diguem-ho així, palles mentals sobre com un ha de treballar o com no ha de treballar. És a dir, jo considero que visc en una societat que està molt bé comparada amb el que trobes anant pel món, per tant no em queixo mai de la qüestió dels diners. És a dir, si vull agafar temps per escriure, he de treballar més, per tant no espero mai res de l'administració. L'administració sé que hi és, però jo escric, jo treballo, hi ha unes editorials que són empreses, tinc molt clar que són empreses, ho tinc claríssim, i treballo per a diaris que també tinc molt clar que són empreses. I això és molt sa. Això és molt sa perquè tu pots veure si el que fas mínimament és un barem molt clar, si interessa o no interessa, la gent paga per això. Això és molt sa, quan la gent ha de pagar per una cosa, és saníssim. Per tant, no l'espero, però em sembla que si ara tornés a fer alguna cosa, tornés a algun altre camp creatiu, com m'ha tocat fer coses de teatre, etc., tampoc no m'he esperat mai l'administració. Però no ho dic com un retret, no ho dic perquè la senti molt llunyana, ni perquè sigui molt culpable, ni perquè tingui res a veure. És que a molts països no la pots esperar per a res. Tu vas als Estats Units i l'administració no la pots esperar en el camp de la literatura. Allò és el mercat. I no es deixen de fer coses molt bones pel fet que sigui el mercat. Es fan coses molt bones. El que passa que és un mercat, és un món molt exigent. Tampoc no dic que s'hagi de ser tot el mercat, però des d'aquest punt de vista el raonament de que jo necessito l'administració, de fet ara a mi se'm fa molt estrany haver d'anar a l'administració per muntar aquest projecte. M'entens? Per què? Perquè si fos una cosa privada, a vegades penso que l'hauria muntat molt més ràpid.
no amb les mateixes característiques que em demanen aquí, però com que ho hem fet així ara és gairebé una roda en la qual te veus immers i és de vegades una mica molt rara. El fet de ser individual i ser una creació individual, bueno, no ho sé, jo suposo que tots els artistes, hi ha grups, és a dir, grups de teatre, grups d'artistes, grups que deuen tenir unes altres dinàmiques, estic segur, no ho conec tant, potser la Mireia això ho pot explicar més, però ja et dic que com a escriptor, i em sembla que som molts, som la major part de la gent que escriu, no l'estem esperant. És a dir, jo de fet sé que els meus llibres han rebut alguna subvenció indirecta, sé que n'han rebut, per exemple, quan se tradueix, però jo em sembla que vaig demanar una vegada un ajut i em sembla que va ser fa 14 anys. I això no l'arribo a demanar. És a dir, també t'ho dic, no sé, suposo que depèn molt de les disciplines a les que et dediquis i depèn molt també de la teva pròpia ideologia. És a dir, jo he de necessitar l'administració perquè això pot ser com una droga. Si la necessites una vegada, la vegada següent la tornaràs a necessitar. Per tant, més val que no la necessitis mai. Com més val que no necessitis mai tampoc els grans grups editorials, o que tinguis una relació molt particular amb ells. És a dir, que jo diria que depèn una mica de cada projecte personal, també de la pròpia ideologia. A mi, el José Ramon estava parlant del capitalisme, a mi no em fa tanta nosa, és a dir, ho dic així d'una manera molt provocativa, però no em fa tanta nosa el mercat, perquè neteja molt també, és a dir, també té una altra part que hi ha molta gent que diu, hòstia, aquest tio, amb tot el que està fent, si no hagués rebut totes aquestes subvencions i el que està fent és una castanya, si s'hagués de guanyar la vida al mercat no se la guanyaria ni una setmana. O sigui que hi ha moltes... Diria que és un problema molt complex com per poder-lo solucionar amb una resposta tan simple, però des del meu punt de vista és aquest. Hi ha camps en els quals l'administració ni la necessites ni la penses, no? Bueno, això de dir que el mercat neteja, socorro, Dios mío. Sí, efectivament jo crec que probablement, tu has dit bé, no? Hi ha certes disciplines com l'escriptura que a nivell de producció, no? Que això no vol dir la quantitat d'hores dedicades i tal, però a nivell de producció tens alguna cosa per escriure, un ordinador, en principi ja està ben resolt. O sigui, altres disciplines, com les arts visuals, ho tenen una miqueta més complicat, no? Perquè a nivell de producció estàs treballant amb d'altres coses, no? Exacte, així et podré contestar. No, bueno, t'esperes que jo m'he callat mentre tu parlaves. Tranquil·la. No, però per això em sembla molt bé, però és que abans, avui al dematí era com molt difícil sentir la Berta, saps? Perquè l'interrompien bastant, i llavors dec venir d'avui al dematí. Bàsicament, jo crec que hi ha per una banda i això, i després jo crec que els artistes visuals, això te'n parlarà, aquesta idea de l'artista sol, tancat amb el seu estudi treballant, és una idea bastant obsoleta. Els projectes fets en col·laboració, amb comunitat, amb llargs processos d'investigació que generen molta cosa abans de produir-se l'obra i que moltes vegades no hi ha obra, sinó el que hi ha és documentació d'un procés, ja es vetra, o sigui, ja es treballa així, no? Sí que és veritat que a vegades les institucions o determinades polítiques culturals els hi costa més d'entendre, com l'exemple que us posava, subvencions d'investigació, coses que no tinguin resultats concrets, no? Jo no sé si el mercat és més intel·ligent que els jurats de les institucions o del que sigui. Jo el que penso és que de la mateixa manera que jo a vegades he fet coses pel meu compte i autogestionades, jo penso que allà hi ha uns diners públics dedicats a la cultura que són de tothom, i si són de tothom en podem anar i reclamar per poder fer, sobretot per poder fer creació, i jo entenc amb llibertat, poder-nos arriscar, poder-nos posar més en dubte tots plegats, no?
Llavors, jo no estic en contra de que, per exemple, hi hagi mercat per la sortida de les obres d'art. El problema probablement és que aquí tenim poc mercat, no? per les obres d'art. El que passa és que jo em nego que això sigui l'única sortida i que tot estigui enfocat de cara a això. Hi ha un mogollon d'artistes, molts artistes al llarg de la història de l'art que no han viscut de la seva feina i que en són molt grans artistes. I que no els ha avalat ni el mercat, ni els ha avalat ningú en concret, i n'estem farts d'exemples d'aquesta mena. Llavors, en aquest sentit, penso que no sé si és molt sa o ho deixa de ser, però no pot ser l'única cosa. O sigui, aquesta neteja de la que parles no l'acabo d'entendre, no? Jo no t'hem respost a la teva pregunta? No. Perquè concretament eres els problemes que ens trobem... No, perquè crec que les administracions igual han sigut més capaces de treballar línies per les arts en viu, més col·lectives, etc. I que realment esteu en un món, el de la literatura, absolutament en un altre món, i el teu, el de les arts visuals o el de les arts plàstiques, més individualitzat i més difícil des de l'administració de trobar barems, de trobar maneres d'entendre-us. I suposo que són mancances de l'administració, no és res més que això, només us demanava si realment us hi havíeu trobat. El Francesc ha dit, jo no me la miro per res l'administració, jo quan escric i ho entenc, és la creació més individualitzada. El teu cas... Sí, doncs sí, clar, et trobes amb problemes per poder fer aquest encaix que parlava ja de 15 anys enrere, abans el Francesc, de trobar aquest encaix per nous productes, per dir-ho d'alguna manera, o noves pràctiques que no t'acabaven d'encaixar amb directrius, amb espais, amb certes coses que s'esperaven i que no passaven, en passaven unes altres. Sí. Gràcies a tots. A mi m'està interessant molt el debat que esteu mantenint sobre que el Francesc diu jo estic al marge o no m'he vinculat a l'administració perquè la meva disciplina, la disciplina literària o com a escriptor, suposo que sí que deu haver-hi ajuts i tal, però tu has tirat més per la línia mercat i has aconseguit col·locar la teva obra al mercat i a través de premis o no sé com... O sigui, la pregunta seria, perquè jo abans en el debat anterior parlava com de l'autoprecarització de l'artista i de que moltes vegades entrem en dinàmiques d'autoprecarització que finalment... Jo soc de la mateixa edat que la Mireia, també tinc 42 anys, i que finalment ens són molt dures de portar a la vida, després de la vida real. Llavors, la meva pregunta, a mi m'interessa perquè jo abans ho deia, que estic com en un moment molt materialista de la vida perquè tinc 2 filles i no les puc mantenir. Llavors, les mantinc pel meu company, perquè ell té un sou però jo no. Llavors, i una mica com la Mireia, amb intermitències, i em sentia molt identificada amb tot el que parlava el José Ramón Ubieto, quan ell explica el que és un artista o quan ell explicava què vincula o què ens vincula a la creació, amb les paraules que ho explicava remetent a la psicoanàlisi. I també quan tu dius no, jo tiro pel mercat, llavors és com en termes psicoanalítics, ara que tenim un psicoanalista, a mi em preocupa molt perquè no saber ubicar-se o no haver aconseguit ubicar-se en el mercat com a artista o com a creador et genera unes qüestions que per això m'agradaria com que seguíssiu i que si pogués participar el José Ramón des de la seva visió, perquè per mi és un què, o sigui, no sé com tu et mantens, no sé si amb l'escriptura pots viure o no,
no sé, saps? Vull dir, no sé d'on treus els diners, no ho sé. No, és que per mi... No, realment és un problema, o sigui, és una cosa del dia a dia, saps? No sé si a la Mireia li passa, però és com... No ho sé, no sé d'on treure'ls, saps? A part de que en un moment determinat puguis tenir un contracte eventual fent alguna cosa molt concreta que s'acaba i després tal, o una alta perquè tens no sé què i una baixa, vull dir, és així, i fins als 42 anys. Llavors, m'interessa aquest debat perquè genera unes preguntes al voltant del creador o de l'artista o de tal, que crec que són molt més àmplies i infinites, i sobretot de la mercantilització de la cultura o de l'art. Bueno, m'interessa com que seguiu. No tinc cap pregunta, però... No sé si tenim molt temps, tampoc. No, jo quan parlo de la desconfiança de l'administració ho dic perquè una vegada fa molts anys vaig demanar una subvenció i es va convertir en un autèntic malson. Però no un malson, sinó en un deute. Tens en un deute. Jo no volia deure diners a ningú per haver escrit. Digue-li com vulguis. És la meva mirada. No, amb això no estic jutjant, compte, perquè aquí estem fent la mirada després inversa. Tu estàs jutjant el que us demanen? No, jo no us vull demanar, perquè m'ho he passat malament. Perquè m'he passat malament a l'hora de dir sé que he de complir amb això i no vull deure diners amb aquesta gent, és a dir, és així. Aleshores, com ho he fet? Treballant de moltes coses. Els diners, com et pots imaginar, a mi no em baixen del cel, és a dir, jo he treballat de profe molts anys i anava treballant d'altres coses, és a dir, fins a un moment que m'he especialitzat i això és un moment que ara dura, però jo no sé el que durarà, potser d'aquí uns anys jo torno a treballar de profe, és a dir, però per això mateix no em cau cap anell. Clar, això què vol dir també? Que has de ser un bon professional, entre cometes, d'altres coses. Tu escrius bé? Doncs, ostres, si escrius bé, oi que tens uns coneixements sobre 1000 coses més que no són purament literatura, que són també formes de gestió, teoria política, sociologia, ciències... Oi que tens diversos estudis que has anat fent, que te'ls has anat pagant tu? Doncs es tracta... Ja sé que ara pot ser un discurs allò una mica, però és així com hem anat tirant molts. Vull dir, no et pensis pas que això és... Vull dir, t'ho dic com una idea de dir... Sí, clar, quan jo he parlat del mercat no t'estic parlant de dir això és xauxa. Al contrari, si ens estem movent en xifres molt raquítiques. Escolta, jo avui des d'aquí perdo diners. Estar aquí, a mi això avui em paguen, no sé si són 125 euros, no? És a dir, 150. Clar, i si jo conto el quilometratge del que em costa baixar d'Olot aquí, el que em costa el pàrquing i les meves hores, jo aquí perdo diners. Vull dir que no és pas cap bicoba. Com aquestes n'hi ha moltes que són així. Hi ha moltes coses que són així, i amb els articles, i amb els articles que fas a premsa, i amb els informes, i amb els estudis que fas, però clar, això què vol dir? Que jo no sóc només escriptor, tant de bo ho pogués ser. Escolta, el meu pare és pagès, la meva mare tenia una botigueta, i a mi als 20 anys van dir, escolta, espavila't. I d'això hem viscut, de ser professors, i hem viscut de tenir una economia de guerra per poder després comprar-nos el temps per poder escriure. És així com vivim. O sigui que no és una situació, no és una situació aïllada, no és una situació aïllada, i amb això no vull dir que sigui el món ideal per a l'hora d'escriure, no, jo clar que també voldria poder llegir tots els llibres que vull llegir, i clar que voldria, però escolta, això ja ho sé que no existeix, i si existís no sé si seria bo, per a mi no sé si seria bo, perquè estic demanant per a mi com un estatus de nen malcriat català occidental, una cosa que no és gairebé possible en el 85% del globus terraqüi. M'entens? Qui sóc jo per demanar això? Quan hi ha gent que les està passant molt més magres. No, treballa, guanya't el temps, compra't el temps per escriure, que és el que has fet fins ara, i amb aquest temps per escriure utilitza'l bé per treure un llibre que valgui la pena. I així és com visc. I així és com visc. Però clar, això què vol dir? Doncs tenir molt clar quin és el nivell d'economia, perquè t'has de pagar els autònoms també, perquè has de pagar l'IVA, perquè has de buscar tots els rebuts, etc. Clar, jo també voldria que hi hagués un estatut de l'escriptor. És clar que sí, només faltaria, i que cada any poder demanar 12.000 euros a la Generalitat, o 15.000, o 30.000. Seria xauxa, això. Però clar, ja sé que no pot ser, i per tant no sé si seria, ni fins i tot, no sé ni si ho vull, que això sigui possible, i per tant és així com funciona.
És una lògica en la qual tu estàs immers de la mateixa manera que la resta de la gent. És a dir, jo no penso que tingui més drets que el camioner que fa la ruta Barcelona-Madrid per portar béns i mercaderies. No, no em penso que en tingui més. Ell és autònom, fa una feina i no penso que la meva feina tingui més dignitat que la seva. Ho dic sincerament, no ho dic ara com una impostura. Per tant, si vols alguna cosa, no tu, m'ho dic a mi mateix, si vull alguna cosa, si vols alguna cosa, treballa per comprar-te el temps. És a dir, i aleshores a partir d'aquest temps que tens, crea, treballa per comprar-te materials. Clar, hi ha aquesta idea també, no, l'escriptor ho té molt fàcil perquè té... Saps quan me gasto jo en llibres cada any? Gasto una bestiesa. L'any passat he fet números, me'n vaig anar a 3 i 4.000 euros en llibres. I enguany no sé quina bestiesa porto, ja no he fet la suma. Però és una despesa també, és a dir, tenim moltes despeses, però esclar, és que això si no és la política de la queixa, no? Ai, jo tinc moltes despeses, ai, que no tinc temps, ai, que no sé què. Escolta, deixa-ho, dedica't a una altra cosa. Bueno, no t'ho dic per tu, ho dic la reflexió que em faig a mi al mirall cada dia, quan arriba la queixa, perquè viatjo a molts països, de vegades, que estan en situacions molt més cardades que les nostres. I escolta, això al final... És el talent, i és el temps, i és el treball per crear-te aquest talent, i és el treball per crear-te a tu mateix, i és el treball per comprar-te el temps. Clar, jo si hagués nascut en una casa que m'haguessin pagat tot no tindria aquest problema, però això no passa. O sigui que no és una defensa del... Perdona, ja està, ja acabo. No és una defensa del mercat, és una defensa de dir, bé, no sé si jo tinc més drets que l'altra gent a l'hora de demanar coses. Perdona, José. No, yo creo que son dos procesos, dos lógicas distintas, la creación y la socialización o la gestión o la difusión de la creación, ¿no? La creación entre lo individual y lo colectivo, eso es un falso dilema que Freud resolvió hace 100 años, ¿no? Dijo, no hay ninguna diferencia entre la psicología colectiva y la psicología individual. Cuando uno escribe, escribe con el lenguaje, y el lenguaje no lo inventa uno, el lenguaje está, ¿no? De hecho, antes de que cada uno de nosotros haya nacido, ya se hablaba de nosotros. De cada uno ya se habla antes de nacer. Es decir, que el lenguaje es el otro de entrada. Por tanto, no hay una diferencia entre lo individual y lo colectivo. Nadie crea ex nihilo, ¿no? Todo el mundo tiene un pasado, lo conozca más o menos, ¿no? Entonces, la cosa, yo creo que eso no es una oposición. Ahora, dicho eso, hay algo de la creación que implica la soledad. Pero no solo creación, sino cualquier oficio que tiene que ver con algo en relación al otro implica la soledad. Un maestro está solo cuando tiene que tomar una decisión en un momento de conflicto. Ni le sirve el protocolo, ni le sirve la inspección, ni le sirve nadie, ¿no? Un psicólogo, un terapeuta, en el momento de tener que tomar una decisión, un acto, está solo. Esa soledad es intrínseca al acto, ¿eh? No tenemos el libro blanco que nos diga qué hay que hacer. Por lo tanto, hay algo de la soledad siempre presente en la creación. Luego, ¿cómo eso se socializa? Bueno, yo creo que lo que el francés decía, bueno, el mercado es un filtro, evidentemente, pero sabemos de muchos genios que cuántos cuadros vendió Gauguin, ¿no?, cuando estaba allá, y cuánto nos mataríamos ahora todos por tener alguno en casa, ¿no? Es decir, que el mercado es un sistema de filtraje que evidentemente crea un valor, pero el mercado solo tiene un criterio, que es el beneficio, la plusvalua, no hay ningún otro criterio. Es decir, si eso se vende, vale, y si no se vende, no vale. Por tanto, creo que el mercado existe, tiene una lógica, y yo no la cuestiono en ese sentido, pero creo que el Estado tiene que tener otra lógica distinta, ¿no? Hay que favorecer otras creaciones que el mercado no da lugar para ellas, ¿no? Y que son creaciones que no por eso no tienen valor, ¿no? Yo creo que la combinación de las dos tiene más sentido que no dejar al mercado solo, porque recuerdo cuando apareció el programa de Gran Hermano, una periodista de La Vanguardia me entrevistó y se extrañó que yo le dijese que eso me parecía que era una obscenidad televisada y que terminaríamos por verlos haciendo el amor en la televisión, ¿no? Se escandalizó, dijo, no, esto es un experimento sociológico, ¿no?, como había dicho la presentadora de La Juventud. Dije, esto es una obscenidad televisada, que solo busca la satisfacción de los que miran, ¿no? No tiene otra lógica. Y entonces me respondió, ya claro, pero usted tiene un criterio muy purista, porque si lo ve tanta gente tendrá algún valor, ¿no? Y yo le respondí, bueno, ponga usted una violación o un asesinato en prime time y ya verá cuánta
Es decir, el criterio de la audiencia no es un criterio por sí solo válido, es un criterio que define algunas cosas relacionadas con el gusto, pero no creo que sea el criterio sagrado al que debamos atenernos. Pero tiene su valor, no lo niego, simplemente creo que eso no lo dice todo, que hay otras cosas que se pueden tomar en cuenta. Sí? Bueno, Última, només... per acabar ja. Com et dius, perdona? Marta. Doncs bé, em passa una mica com tu, no? No tinc dues filles, però sí aquesta sensació de dir hi ha alguna cosa que no he entès, bàsica, que el francès sí o no? També recullo una cosa que has dit, Francesc, d'aquesta idea d'aquesta satisfacció de no necessitar, de ser absolutament, en aquests sentits, autosuficient. Jo sé del cert que necessito, que em necessiten, que necessitem aquesta idea d'aquests vincles, del ser inacabat, perquè sobretot en les necessitats és on més et dones compte d'això. Jo també he viatjat a països i he viscut moltes llargues temporades on es veuen coses que dius, ostres, soc una privilegiada, no? També he après que per poder solidaritzar-me amb això he d'entendre la meva realitat i solidaritzar-me amb la meva i entendre els meus paràmetres i saber a qui puc reclamar o no reclamar determinades coses, que ha sigut la millor manera d'entendre i solidaritzar-me amb els altres. I en aquest sentit, i també he treballat, jo crec que menys a la prostitució m'he dedicat a pràcticament tot. Vull dir que en aquest sentit jo crec que ni la Marta i jo no hem deixat de treballar. Jo, de fet, recordo llegir un article del Jodorowsky on deia que l'artista no hauria de viure sota cap concepte del seu treball, perquè li permet una llibertat a l'hora de crear que probablement que entrar en el mercat i que funcioni no la pot posar en perill. I la veritat em va semblar bé, que s'assembla amb això que tu dius, no estar pendent de la subvenció de turno, que et fa addicte i absolutament dependent de l'altre. Probablement aquí hi hagi una part de raó. Ara bé, jo no visc del meu art, però he trobat la manera de poder generar. I, evidentment, jo no estic a casa meva escrivint, tots els meus projectes els desenvolupo a l'estranger durant anys i, clar, jo tinc la necessitat de comunicar i generar el que jo he de generar d'una manera que no puc buscar-me un curro d'ensenyament quedant-me, no perquè no em vulgui se'm caiguin els anells de res, t'asseguro que he treballat també de professora, he treballat de moltes coses, simplement perquè allò que jo crec que puc aportar millor des de la meva creativitat genera una sèrie de circumstàncies que fa que jo no pugui encaixar. Llavors, treballo del que sigui, demano subvencions o em presento a beques, faig coses autogestionades, faig de tot. Ara bé, el que no em sembla és que no s'hagi de demanar, no hagi de ser una opció demanar-ho i que no hagi, i que a més, sincerament, em negaré a pensar que el mercat neteja res o posa les coses al seu lloc, perquè sabem també quines coses posa al seu lloc, no? I no ho sé per què això que estàs començant a Olot no ho has volgut fer de manera privada, segurament si ens poguéssim entretenir en trauríem també més coses. Jo sé que vas tenir jo ja no sé si llamar-lo trauma, però en aquesta primera subvenció que es va convertir en un deute o en el que sigui. O sigui, jo recordo... Estàs inferint moltes coses del que jo dic, estàs inferint... Però és que clar, si les deixes anar, aquí estan i aquí es queden, no? Però has de dir les coses que he dit i que no he dit. És a dir, em sembla que tota l'estona estàs intentant buscar la part contrària del que jo dic com si fos una afirmació a la inversa. No, jo t'estic dient, ella m'ha preguntat com jo m'he mogut. I jo he donat la meva opinió, que és la meva opinió i s'acaba aquí i que per tant no és doctrina per a res. Per a res en absolut. Bueno, jo em referia... No l'entenc com a tal, el que passa que hi ha hagut algunes determinades frases que em semblen una miqueta dites aquí, on estem. Són una mica... La casa pública, no? Escolta, les coses s'han de poder dir a tot arreu. Escolta, jo faig una feina per la que em paguen. No sé quan durarà això, perquè això dura fins ara.
però no és una feina, no és una situació que puguis projectar en un futur, sempre estem amb l'ai al cor, és clar, com tothom. Ara, jo simplement el que dic és que com a estratègia de treball per a molta gent que ens estem dedicant a la creació, hem descobert o hem vist que la qüestió de les subvencions no és una cosa que ens funcioni. Com no és una cosa que ens funcioni les bestretes que pot donar un món editorial o els acomptes, és a dir, no funciona. Per què? Perquè és pa per avui i és gana per demà. Ja està, és a dir, a partir d'aquí cadascú que faci el que vulgui. Jo he descrit una realitat que és la meva, que és la d'un sector, i fa 15 anys que m'hi dedico d'una manera més o menys professional, més o menys, és a dir, bueno, i són les conclusions que jo he pogut treure. Escolta, que no t'agradin, doncs, molt bé, però no són... Quan jo les pugui fer llei i situar-les en un doc o en un BOE, aleshores sí que entenc que hi hagi un grau de contestació, però mentrestant són les meves opinions i vull dir, no obliguen a ningú més que a mi. Bueno, era com que estem a l'àmbit d'interacció. Vull dir que bàsicament es tractava d'això. Vull dir, de parlar a partir de les espurnes que cadascú deixi anar, que s'encenguin els altres per parlar d'aquests temes. Bàsicament crec que era el que volíem i crec que és el que ha passat. O sigui que hem esgotat el temps. Moltes gràcies per haver vingut, per totes les vostres intervencions, i demà farem les conclusions. Hi haurà la ponència del Franco Bifo Berardi, que us recomano que no us perdeu. Així que moltes gràcies per haver vingut.